Hola a tots, benvinguts i benvingudes a uns vídeos dedicats a l'espectacle Trama de l'Esbart Agarenc del Social, creat per Natàlia Trullàs i Jordi Comas l'any 2001. Volíem dedicar aquest dia de la Fira Modernista a parlar de trama, ja que no us la podrem oferir en directe, perquè veiéssiu com es va fer, per què els creadors van decidir-ho dedicar a aquest tema, i, en definitiva, què és trama i què significa en general tant com per l'Esbart com per al patrimoni industrial. Hola, jo em dic Jordi Comas i Mestres i estic vinculat a l'Esbart Agarenc del Centre Cultural Social des de fa molts anys. De fet, vaig començar de bastant gran, als 24 anys, l'any 1994, però vaig estar bastants anys ballant com a dansaire i després vaig també tenir l'honor de ser director artístic del cos de dansa de l'Esbart i co-creador, juntament amb la Natàlia, de l'espectacle Trama. Hola, soc la Natàlia Trullàs i Ubach. Formo part de la família de l'Esbart Agarenc des dels 7 anys, com a dansaire. Després, com tots, vam col·laborar i vam ser monitors de diferents grups. I a l'any 99-2000 em van demanar, en aquest cas, que, juntament amb el Jordi Comas, d'ajudar a portar el cos de dansa com a directora artística. Juntament amb el Jordi vaig coreografiar i dirigir l'espectacle Trama. Després ja vaig deixar l'Esbart, vaig tornar a incorporar... Vaig tenir una filla, que als 4 anyets va voler ballar a l'Esbart i encara hi balla, i després l'Esbart em va tornar a demanar un parell de vegades de tornar a portar el cos de dansa i ara com ara soc mare d'Esbart. Jo ja feia temps que tenia ganes de plasmar una miqueta la vida de la gent d'aquella època del 1900, de principis del segle XX, a les fàbriques, perquè teníem un bagatge cultural a la família, tant ella com jo crec, de molta tradició del tèxtil a Terrassa. Però suposo que tots dos teníem ganes de... Ens vam retroalimentar, em sembla. Sí, perquè feia temps que l'Esbart no creava res nou, o de creació pròpia, i una miqueta va ser aquell moment que tot es començava a revaloritzar. I clar, teníem moltes històries a casa sobre com es vivia a les fàbriques, i era molt dur, i va ser una manera, de crear alguna cosa nova homenatjant a la gent d'aquella època. Els dos vam com estar d'acord en que quin fil conductor podríem fer, quina temàtica, no? Perquè no volíem fer un espectacle de diferents balls tradicionals, sinó fer alguna coseta com una obra de teatre, no, Jordi? Un tema, i el tema va ser el tèxtil. Intentar innovar una miqueta, també perquè estàvem en un moment que veiem que els esbarts estaven perdent una miqueta d'atracció amb les noves generacions, amb la gent que pujava, i volíem també fer-ho una miqueta més atractiu per aquestes generacions. I llavors vam pensar, potser sí, afegir-nos una miqueta en aquest corrent d'alguns esbarts una mica més innovadors que intentaven fer coses una miqueta més atractives i més actuals. Respectant, evidentment, la tradició que nosaltres havíem après ballant tants anys a l'Esbart, sobretot ella, que portava des de nena, jo vaig agafar-ho més gran. Nosaltres el que fèiem era Esbart de nova creació, perquè no estàvem fent cap ball. A Trama no hi ha cap ball que fos un ball tradicional dels que es posen sempre dalt de l'escenari, no? Sí que és veritat que els punts, o el puntitaló, el joc dels peus, els braços, tot era d'arrel tradicional. Aquí també vam voler fer un petit homenatge a les dansaires, perquè en un esbart, bàsicament, som noies. Per tant, com més noia hi ha, més costa poder accedir a un ball, no? Llavors, en aquell moment hi havia pocs nois, doncs vam fer el que vam poder. Anàvem a dormir tard, després teníem insomni, vam
nostre cicle vital... No, ara és mig... és conya, però és veritat, acabàvem l'assaig, Jordi, ens quedàvem allà, de vegades dèiem... Treballant junts amb una coreografia o de vegades per separat, perquè potser amb un se li acudia una idea per un costat i després ens trobàvem i dèiem, ostres, mira, se m'ha acudit això per acabar de retocar aquell ball. Ah, fantàstic. Jo me'n recordo fins i tot, una petita anècdota, que en aquella època anava bastant a Amsterdam i pensant, recordant una de les músiques, dient, ostres, què podria fer Pim-Pam? Em van sortir 4 passos o 5 passos que després van ser els famosos aquests així te'n recordes? Del record, que fem així i bé, doncs aquells passos se'm van acudir en allà. Llavors, quan vaig tornar de viatge, li vaig dir a la Natàlia, he aprofitat aquest viatge per treure 4 passos més, 4 punts més, no? I els pobres dansaires, ara Jordi que t'escoltava, ells no entenien gaire bé el que estàvem fent, per no dir que no entenien res al principi, Jordi. Perquè jo entenc que des de l'altre cantó, si nosaltres anàvem microcreant, ells era allò de dir, bueno, què estem fent? Perquè a vegades fem coses molt rares, ens estan prenent el pèl, no sé. I és el que té el procés de creació, jo crec, no? I intentar vendre una cosa que encara no saps ben bé el que és. Era anar juntant peces d'aquí, peces d'allà, i fins que no vam tenir tot una miqueta muntat, jo crec que fins a l'assaig general del dia abans, ni nosaltres sabíem ben bé el que pariríem.